Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'espre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Sergi Castillo Prats, soc periodista i des de, he exercit molts anys el periodisme i des de fa 3 anys soc, a més, soc professor de valencià en ensenyament secundari i batxillerat. Molt bé, Sergi, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i benvingut a La Represa. I bé, és curiós, no, això que contestes també de professor, perquè vaig al teu últim llibre, que també seguix un poc de... pot ser les treves que t'havien fet més famós relacionats amb la corrupció, està un poc més relacionat, no? També en, no exactament en l'educació, però sí que està un poc més relacionat. Sí, no, totalment relacionat. Està totalment relacionat en el món de l'educació i a més, també en aquesta mirada, no, com a professor de batxillerat, que estic donant classe de segon de batxillerat, i hi ha alguns temes que hi ha un buit, no? Als llibres tampoc apareix encara explicat que és la BL, no? Que és el nostre òrgan normatiu, no apareix referències a la Batalla de València, no se sap exactament. En fi, hi ha moltes coses que em sembla que són molt importants que l'alumnat, un alumne de segon de batxillerat, ha de conèixer, i hi havia un buit ahí que també el treball està també destinat a que aquesta gent que pugui tindre interès en la llengua pugui trobar tota la informació, no? Perquè em sembla un capítol molt important de la nostra història. I com estava per fer, la veritat és que ha sigut un pont, no?, entre el món de la política o del periodisme del que vinc jo i passar a escriure una història relacionada amb la llengua, però està tot barrejat, no?, en este llibre, i és un poc també l'atractiu que li vaig trobar a l'hora de posar-me mans en l'obra, no?, en l'operació ABL. Del llibre parlarem més endavant, però bé, vull dir, crec que ha sigut la primera persona, no, que ha tret un poc de suquet també, no, un poc de tota la feina de bambalines que se fa per a crear l'acadèmia, que en fot molta. Sí, és que ha hagut molt de tabú, molt de secretisme, i un poc per les circumstàncies en les que en aquell moment hi havia, no, a la societat, no, hi havia que treballar o hi havia que tindre molta cautela, fer, en fi, treballar de forma molt discreta per a que totes les reunions tingueren el seu resultat, no? I moltes coses no se saben, en fi, jo n'he tret moltes a la llum, crec que en el llibre hi ha una, hi ha molta es profunditza en molts aspectes, i és això, és que jo crec que era necessari fa 20 anys, fa 25 anys, en el Pacte del Majestic, després en la creació de l'acadèmia, tindre certa cautela. Ara crec que ja pot eixir tota la llum, ja hem de ser conscients, no? Ja la cosa s'ha consolidat plenament i possiblement fins i tot es pot treure pit, no?, d'algunes coses que es van fer bé i presumir d'elles, no? Una societat com la nostra, que sempre estem flagelant-se, jo més, conforme has dit, escric de temes, no?, de la corrupció i tal, no sempre en pla negatiu, i hi ha algunes coses que podem buscar també la part positiva i traure-les, i crec que era el moment. Perfecte, anem a començar la història un poc pel principi. Tu comences estudiant comunicació audiovisual a la Universitat de València. Uh-huh. I, diguem, comences treballant en mitjans habituals, vull dir, els teus primers treballs no foren estos d'investigació. No, a veure, jo comencé en premsa local i comarcal, no? com molts periodistes, primer al poble, després en la comarca, jo soc de Cocentaina, vaig tirar a Coll, després també vaig tindre una a Ontinyent, vaig estar un any al Crònica d'Ontinyent. En fi, la premsa comarcal és importantíssima i és una gran escola, a mi m'ha servit moltíssim. Després vaig estar també a Barcelona i Girona. Això també d'alguna forma ha afectat a la meva concepció de l'àmbit lingüístic i de tota la zona lingüística, no? El conèixer, viure de prop, treballar en un periòdic com el Diari de Girona,
on s'escrivia en català, no? I a més utilitzant sempre pues, formes molt autòctones d'aquella zona, no? I d'alguna forma també als valencians se'ns tractava, no vull dir que no se'ns tractava bé, no? Però sí que lingüísticament com a certs inferiors, no? Això també marca un, no? I bé, vaig estar, en fi, he treballat a diversos mitjans, després a Benidorm moltíssims anys a pràcticament tots els mitjans de comunicació de Benidorm, de ràdio, la COPE, El País, en fi, premsa també comarcal i com a corresponsalia des de Benidorm, i tot això pues, t'ajuda moltíssim a anar a estar molt despert, a estar molt atent i anar millorant, no? en el dia a dia. El que dius de Girona és molt curiós, no? Perquè, vull dir, les formes pròpies gironines tenen prestigi, la qual cosa em sembla perfecta, però en certa manera, clar, en València, ara ja menys, perquè com bé has dit abans, el tema de la llengua ja està prou consolidat, però en certa manera les formes pròpies valencianes sempre tenen ixa taca blava que no sabem ben bé d'on ix, però, vull dir, sempre alça sospites, no? Del defensar les formes més properes a la tradició de fa cent anys o més dialectals. Sí, és un poc l'autoodi, no? Tot està molt relacionat en la sociolingüística, no? I en canvi el tema de Girona em va impactar, no? Com es tancaven i com fins i tot els de Barcelona es consideraven també un català que el despreciaven, no? Ells eren els purs, el català més pur era el de Girona, clar. Érem una colònia de valencians treballant allí, no? I jo, per determinats moments, em sentia un poc violentant, no? Les risses, no? De quan parlàvem entre nosaltres, no? I a veure, per què no ha de ser vàlid, no? Com parlo jo amb els meus amics o amb els meus companys, no? Per ser d'una altra zona del domini lingüístic, no? No sé, ahir era una espècie de blaverisme, no? Tan que hem criticat així, una espècie de blaverisme, però vist des de diguem, l'epicentre de la zona de més oriental del domini lingüístic, que no em va agradar, no? I em va fer també, d'alguna forma, replegar-me a uns posicionaments un poc més, pense que més obert respecte a la llengua, no? Que jo havia pogut pensar a l'institut sempre, no? De l'utopia del Barcelona, del català, de Girona, tal. En realitat, totes les zones del domini lingüístic tenen els seus prejudicis, tenen les seues qüestions que no són ideals, ni molt menys. També és curiós també que tu, com part de la meva família, venim del Comtat. El Comtat i totes les valls del Coll i les comarques centrals també en València, diguem, tenen molt de prestigi com a un valencià molt ben parlat, però jo entenc que no ocorre això que comentes, vull dir, la relació de Girona respecte a Barcelona no crec que siga la de les comarques centrals respecte a València. No, al revés. Jo, en aquest cas, sí que de les comarques centrals hi ha certa unitat, són una unitat molt compacta, no? I no, sí que hi ha possiblement el tema de la pitxà, no? Que és el fenomen que tenim més centrat a la ciutat de València, que sí que ens causa estranyesa, els que ho veiem des de Cosentany, no? Des de la forma de parlar de la pitxà, aquest ensordiment, ens causa estranyesa, tampoc fins al punt, pense jo, de fer burla, no? Al respecte. No sé, això també és molt, molt susceptible sempre de comentaris. Jo, després de tants anys, no, de discutir i de tantes tertúlies, crec que m'he cansat un poc de discutir i estic més per construir, no, d'intentar buscar sempre la part positiva de les coses, veure com podem enriquir-nos uns en altres, que no criticar-nos i autodestruir-nos, perquè és que així no arribem a ningú lloc. I afortunadament a les comarques centrals sí que tenim un valencià molt viu, molt present i cal cuidar-lo. Mm-hmm. Molt bona reflexió, sempre és millor construir. Continuem parlant també, no, has comentat, no, sobretot els mitjans comarcals, però veient el teu currículum hi ha dos mitjans que a mi me criden l'atenció, un és Canal 9 i l'altre és Interviu. Sí, bé, vaig estar fent unes col·laboracions a Interviu en la etapa del boom urbanístic dels anys 2003-2008,
quan estava a Benidorm, no? Clar, en el moment de la gran expansió urbanística de la Costa Blanca hi havia moltíssimes plans parcials en marxa, camps de golf, vaig fer diverses col·laboracions amb Interview, una revista que pel que fa al periodisme d'investigació ha sigut un referent i ha deixat pense que grans pàgines escrites de la història del periodisme d'investigació en este país, i jo estic molt content d'haver publicat alguns treballs en esta revista. I després, respecte a Canal 9, vaig estar en un parell de programes com a guionista en aquella època, com a guionista i també com a productor. Guionista en les entrevistes que feia Juan Ramón Lucas en La Naranja Metàl·lica, recordo que era el programa ja fa prou anys d'allò, i era un programa que en fi, que estava bé, estava prou bé dins del que era la televisió d'aquella època, i Juan Ramón Lucas jo penso que va donar una impremta personal molt interessant, sí, va estar una etapa molt xula. És curiós, no, esta reivindicació d'Interview, que al final ha sigut un mitjà prou denostat, però és veritat, hi ha moltes coses d'investigació que ni siquiera d'aixes pàgines, diguem que en certa manera les mamelles permetien pagar eixe periodisme d'investigació que molts mitjans no tenien cap interès en fer, vaja. Sí, és una forma molt gràfica la que tu has dit, i així és, i va funcionar, però també el temps que va durar, no? Per desgràcia es va acabar, i igual com molts altres mitjans seriosos també, en fi, seriosos i de tot tipus, però en aquest cas ja, conforme he dit, tenia una part d'investigació amb periodistes de moltíssim, de molt alt nivell, que ara doncs, alguns s'han resituat, no, en el nou mapa de mitjans de comunicació online, no, de les noves pàgines, quasi alguns d'ells són mitjans quasi personals, no, que el director de cada mitjà doncs, pareix que arrastra i té els seus temes, i no és com abans, que hi havia capçaleres molt fixes, hi havia equips molt amplis, no, i de periodistes treballant. Ha canviat molt el que és la concepció del periodisme, però, en fi, ha canviat molt i en algunes qüestions pues, és molt preocupant, no? Jo no t'enganyo que un dels motius també d'haver abandonat o haver eixit del periodisme és la situació, la precarietat en la que està el sector i la... el poc marge per a treballar, no? Si un periodista ha de traure 4 notícies al dia, no té temps per a investigar, no té temps per a parar-se a veure un cas, anar-se'n al registre, anar a veure de qui són parcel·les, de qui són terrenys, de qui fins i tot fent seguiments, conforme en algun moment hem fet, no? De persones, de veure en qui reunís, en qui parla, què fa... I serà un periodisme que jo vaig tindre la sort de poder portar a terme, no? En els anys, fa ja més de 15 anys, a Benidorm i a la vila i a altres zones de la costa, i crec que va donar els seus fruits, no? Algunes qüestions, gràcies a aquests treballs, han eixit a la llum. Ara, avui en dia, jo em pregunto, no? Quanta cosa estarà passant sense que no hi hagi un periodista darrere que estiga amb l'orella tesa, no? Mirant i atent, no? Em ve al cap el cas, per exemple, de l'alcalde de la vila de Llorca, Senabre, que presumia d'haver sigut metge i era un dels grans atractius, no? I de fet havia exercit com a metge sense haver tingut el títol, no? I havia enganyat a tota la població, no? Era un dels casos que vam estar en aquella època treballant i perseguint-lo, i en fi, són aquestes coses un poc de la cara trista de la professió. El teu pas a escriure llibres, que diguem comences 2013 en Terra de Saqueo, està motivat per aquesta crisi del periodisme i dels mitjans? No, està motivat en este cas per... sí, a veure, per un buit existent, no? En l'any 2013 encara hi havia... En fi, i hi ha periodistes i hi ha mitjans que tenen un espai...
fi, més precari del que hauria, o sigui, menys seriós del que hauria de ser, però jo l'any 2013 veig que estan passant moltíssimes coses, cada dia tenim una notícia nova en els periòdics, un titular, un cas nou de corrupció, i pareix que van passant les pàgines dels diaris, com si fossin les fulles del calendari, i tot això no tenia un relat, no tenia una història darrere, i jo en aquell moment m'agafa que estic a l'atur, no tinc faena, i pensé que ahir tot això era una història, no? La història del règim corrupte en el que estàvem vivint i com s'havia tapat. Aleshores és quan em posa a, d'alguna forma, primer recapitular, consultar tota l'hemeroteca, tots els casos que estaven així, perquè estaven tots vius en els jutjats i tot, no? Però d'alguna forma estructurar-ho, tot això, donar-li un contingut, a més parlar amb testimonis, a més que estaven denunciant els casos, anar a les fonts, i en això va ser com vaig construir la primera història, que era Tierra de Saqueo, no? El llibre que va ser un poc el meu primer gran treball, un treball enorme, vist ara en perspectiva, perquè en aquell moment no hi havia res. Hi havia, en fi, hi havia un assaig fet per uns professors universitaris molt interessant, hi havia alguns llibres d'articles, articles d'opinió, però no hi havia un treball periodístic que, diguem, recopilara tot el tsunami de corrupció que estàvem vivint. I va ser un poc eixe bui, no? Eixe donar resposta a tantes preguntes que jo estava fent. Per què hem arribat així? Què ens passa als valencians? Què ens ha portat a aquesta situació? I vaig aprofitar eixa etapa que vaig estar a l'atur per a poder... Eixe va ser un poc el motiu, el motiu d'escriure Tierra de Saqueo. Què ha significat per a tu la corrupció? La corrupció, per a mi i per a tots, és la pitjor cara del ser humà, no? És el aprofitar la política, aprofitar la democràcia per a treure un benefici personal, quan els servidors públics han d'estar just per a tot el contrari, per a distribuir de la millor forma possible, no? Repartir de la forma més justa possible les ajudes, estàs donant-li a un polític, estàs donant-li la confiança, estàs donant-li un tresor molt, molt valuós, que és per a que ell ho gestioni, no? I és una traïció en tota regla. Per això jo em sembla tan dolenta la corrupció, que no és patrimoni exclusiu de ningú, ni de ningú, ni de cap partit, ni de cap comunitat autònoma, que això també és important, però que així a la Comunitat Valenciana hem tingut alguns mestres que han sigut, en fi, han sigut, ho han fet d'una forma magistral. I això m'avergonyix com a valencià, i crec que també hi havia que dir-ho en veu alta, hi havia que alçar la veu i d'alguna forma fer autocrítica. Això era una altra part dels llibres, no? Fer autocrítica, una espècie de catarsi, no? De dir, mira, hem arribat fins així, la societat valenciana està d'alguna forma drogada, embelesada per tots aquells grans projectes de Fórmula 1, de Copa Amèrica, de tantes coses que ens diuen, i en realitat el que teníem darrere era tota aquesta muntanya de brossa, no? que ens estaven enganyant, i ens hem deixat enganyar d'alguna forma també. Per tant, entrava l'autocrítica de la societat valenciana, entrava un relat que no existia i que hi havia que escriure, i després posar també, fer justícia sobre els pocs que havien estat jugant-se-la i havien estat denunciant. I ahir parla d'alguns companys periodistes, parla d'alguns polítics també, que fins i tot alguns van ser apartats de les seues professions, dels seus partits, per alçar la veu, perquè això no molava, això no era el que estava d'acord amb el discurs de l'època, no? I se la van jugar, i crec que hi havia que dir-ho. Quins foren aquells que se la jugaren? Bé, tenim alguns casos molt evidents, no? De periodistes al Levante, en tenim alguns com Quico Arabí, com Sergi Pitarch, que en l'època dura parla, no? Tenim polítics, a veure, tenim el cas d'Esquerra Unida, un partit on després de fer unes enormes denúncies contra Calatrava, unes denúncies molt ben fonamentades, acaba sent un partit que queda apartat perquè la societat tampoc li reconeix eixe gest, no? Esquerra Unida en les eleccions del 2015. Tenim polítics, el cas de Jorge Alarte, no? Per posar un cas, no? Un, un,
un dirigent que va basar la seva acció com a secretari general en denunciar la corrupció i que això no va ser recompensat, no? Tot el contrari. En el Congrés en el qual se l'aparta, un dels motius és dir, mire, no, això no dona vots, no? N'hi ha que intentar construir un projecte en positiu, un projecte més atractiu, i se l'aparta. O sigui, denuncies com Paco Camarasa, que va deixar de ser diputat després de denunciar casos com el cas Ivex o el cas Terremítica. En fi, n'hi ha algunes figures que estan per ahir i que s'han diluït en el pas del temps, però que ha sigut fonamental la seva denúncia. Abans parlaves, no, de grans casos de corrupció, de gent que pràcticament s'ha tret un màster. A qui donaries tu, de tots els casos valencians tan, tan mediàtics que hem tingut, a qui donaries el magíster de la corrupció? Sense cap dubte tenim l'arquitecte, el gran arquitecte, que va ser Eduardo Zaplana. No? Eduardo Zaplana va ser la persona que va crear l'estructura opaca, una estructura paral·lela a l'administració que buscava eixa opacitat o eixa que no se sabia tan exactament què s'estava fent, no? És a dir, a l'hora de fer concessions, de fer adjudicacions, tractar de fer-ho a través de fundacions, d'empreses públiques, de pegar-li la volta, no? per a burlar la transparència que requereix un procediment més normal, no? I ahí estan pues, Ciexa, Feria València, Marsa, en fi, tants casos, tantes empreses públiques o entitats que donen nom a casos de corrupció, no? Ell va muntar un poc aquesta estructura, que era quasi perfecta, i de fet, ahí està, no? Que en tarda moltíssim temps en poder-lo descobrir, no? I després, darrere d'ell han entrat, en fi, moltíssims alumnes avantatjats que han tractat de seguir el seu model, de millorar-lo, de perfeccionar-lo, i sobretot de tornar... Una qüestió que així s'ha fet molt bé és això de dir, col·locar a València en el mapa, no? Era un discurs, era un relat que era molt bonic, que agradava a tot el món i que era imbatible. És a dir, hem col·locat a València en el mapa. València no era res abans de que arribarem nosaltres. Sense nosaltres això seria, en fi, una ciutat gris, trista. Això era el discurs de Rita Barberà, era el discurs de Francisco Camps. Però, clar, hem dut així les regates, hem dut així la ciutat de les arts i les ciències, en fi, tot el gran ventall d'activitats que es van desplegar en diners pagats per tots, clar. És que ens feien creure que érem rics i després ens van dir que havíem viscut per damunt de les nostres possibilitats, no? O sigui, era una gran mentira tot, era una gran mentira que amagava darrere el saqueig que s'estava perpetrant. I aquí defensa encara que cal tornar a fer la Copa Amèrica, que ara hi ha una nova oportunitat de fer-ho. Sí, no vaig a ser jo qui ho defense. Qualsevol cas, si les coses es fan bé, poden ser positives. Jo no nec que pugui tindre beneficis un parc temàtic com Terremítica, però fes-lo bé. No ho facis a través d'amics, a través de en una xarxa de factures falses per a burles de l'IVA, no fas els pagaments que toquen, fas unes expropiacions a uns amics que es forren gràcies a les teves gestions, en fi, fes-ho bé. La Copa Amèrica pot ser que estiga bé, pot ser que doni beneficis, d'acord, endavant, no? Però no utilitzis això per a crear una xarxa d'empreses de promoció de tal que després són les que acaben en diners en bé finançant les campanyes electorals conforme és un poc tot el que ha passat, no? I que s'ha reconegut, aquest gran entramat d'empreses, les grans empreses valencianes de construcció, que eren les que estaven finançant el Partit Únic, que era el Partit Popular ja, quasi, no? O sigui, tot això estava muntat d'una forma. Què ara vol fer-se? Bé, però que es faci bé. Jo no vaig a negar-me, però que es facin les coses bé. Passem a analitzar un poc el contingut dels teus llibres. Jo crec que la primera cosa que crida l'atenció és que estan protagonitzades per la mateixa persona, totes les històries, i és Eduardo Zaplana. És un dels protagonistes, sí. Però hi ha més, perquè no podem negar el protagonisme de Francisco Camps,
de Rita Barberà, i després ja, sobretot en Jonquís del Dinero, que va ser el segon llibre, hi ha tota una fauna silvestre de personatges, perquè hi parlava de un poc, baixava a les catacumbes, no? A la part més bruta de les converses. Ahí tenim des de Marcos Benavent, el Jonquí del Dinero, a Rafa Blasco, la gent de la trama de cooperació, no sé, tota la gent de la trama també de Gürtel, no? Del Bigotes, i de tota aquesta gent, és molt novel·lesca, és molt de la picaresca, de la Espanya de és molt ridícul al mateix temps, no? Però clar, és que dona molt de sí, són personatges que donen molt de sí a l'hora de contar una història, i en molts casos, pues el que ells parlen, el que ells diuen, no ha servit judicialment, que això és un dels problemes que tenim, entre altres, no, en el món de la justícia, que s'han anul·lat moltes proves, s'han anul·lat alguns processos s'han considerat que ja havien caducat, però que havien prescrit, perdó. Però clar, és un material que a nivell periodístic o novel·lístic és impagable, no? I les converses de Te quiero un huevo, Amiguito del alma, o el que quiero 12 gramos de caviar, o aquí hay una festuca importante, converses de la trama de cooperació de esta hay que violarla, no? Dirigint-se a una diputada, en fi, quiero hacerme rico, niña, tantes barbaritats, no? Barbaritats valencianes, que és un nom d'un altre, llibre. I sí, Eduardo Zaplana és un dels protagonistes, i en l'últim llibre pues, acaba d'alguna forma dient que no tot ho ha fet mal, este home, que alguna cosa també va fer bé. Clar, o sigui, el que dius d'aquestes converses surrealistes que a voltes, al final són l'anècdota, no? Lo de Jonqui i el Dinero, que és el títol d'un llibre, etc. Totes les expressions que al cap i a la fi tota aquesta gent, per més que tinguin un càrrec, etc., és que apareixen a la televisió, no deixen de ser persones normals, com tu i com jo, i al final tenen les mateixes, no sé si dir-li misèries quotidianes, però vull dir, és que això, el teu veí també diria aquestes tonteries, pot ser. No crec, és un nivell molt elevat, eh. Jo no crec que tot el món estem preparats per arribar a aquest nivell, no, de desitjar, en fi, la violar a una diputada perquè no està boicotejant els teus xanxullos, no? Són converses realment que jo no les veig a l'abast de tothom. Es veig que és una gent molt cutre, molt simple i molt vanidosa. No t'ho vaig a negar, però crec que tu tens més fe en la humanitat que no jo. Però bé, vull dir, al final... crec que vull pensar que són un grup molt selecte i molt reduït. No tots som així, per favor. Un grup selecte de gent selecta. Parlaves abans de... No, que al final, i jo crec que això es veu sobretot a Jonquís del Dinero, al final són com historietes que hi ha per ahir, historietes que fins i tot podrien ser de ficció, en el sentit de que sempre tenen fins i tot la seva nota còmica, i Jonquís del Dinero al final és un poc això, no? Tu tens molts testimonis, després parlarem de la gran força documental que sempre tens als teus llibres, però diguem que Jonquís del Dinero són històries independents, podríem dir que són contes. Sí, sí, a veure, el cas és que el primer llibre, Tierra de Saqueo, va ser 500 pàgines d'una gran història, no? Que era el conjunt del que havia passat, basat en el moment de la dimissió de Camps, no? I a partir d'ahí com la societat valenciana havia caigut en este forat, no? de la corrupció i de... això, Tierra de Saqueo, clar, era un llibre molt dens, molt extens, molts personatges, molt complex, no? I d'alguna forma Jonquís del Dinero el que també volia era aproximar-me també a un públic un poc més divers, no? Per això les 10 històries, ho vaig dir en 10 històries, i com 10 contes o 10 narracions diferents, a les quals es conten, pues, els casos més greus de corrupció. I per a contar aquestes històries em basava
en poc en el que et deia abans, no? En aquestes gravacions, aquestes telefonades, aquests telèfons punxats per la policia, aquest material que moltes vegades no havia servit de cara a un judici, però que sí que a nivell periodístic era molt valuós perquè retrata els protagonistes. Perquè ells no saben que estan sent escoltats, no saben que estan sent gravats, però ens dona una imatge bastant clara de com són, no? I aquest morbo, aquesta part més sinistra d'ells és la que tractava de reflectir, no? En aquestes 10 històries diferents. Eixe llibre és com bé deies tu, pues una espècie de 10 capítols independents, tots al voltant de l'emotiv, no? De Yonkis del Dinero, perquè era una de les històries que tenia clarament, que m'havia quedat fora de Tierra de Saqueo perquè va ser posterior, no? Però clar, jo quan vaig veure per la tele a Marcos Benavé disfressat de un home de pau, com diríem, de monjo budista, no? Quasi, a la porta del jutjat, dient allò de va salir mierda a punta pala, me arrepiento de todo, tal. Clar, allò era una escena, és que això, la ficció, o sigui, la realitat supera la ficció, és que això era impensable ja, després de tot el que havíem viscut, ja només ens faltava el yonqui este, no? Que per acabar-ho de rematar és el que, gràcies a un material que aconseguís, és el que fa possible que s'enxampe Eduardo Zaplana. En fi, està tot al final vinculat. Clar, és un poc el que dius, o sigui, realment la denúncia de la corrupció no donava vots, i segurament si aquests personatges no haguessin sigut tan histriònics, no sé jo si la societat haguera sigut conscient de com de greu és este afer. Hi ha alguns factors també que és important destacar, no? La societat valenciana molt tancada, molt mitjans de comunicació també que bevíem d'un ecosistema molt centrat en València, en la publicitat institucional. Clar, això va ser possible també, ja que dir-ho, gràcies a que arriba un moment que Madrid es fixa i posa el foco en la comunitat valenciana i comencen a eixir històries de Álvaro Pérez, històries d'Orange Market i la societat a través de les televisions nacionals, de periòdics com El País a Madrid, comencen a contar coses que estaven passant així a València. Perquè, així com estava contant abans, les notícies naixien un dia, els escàndols naixien un dia i morien el dia següent. I ja està, no passava res, estaven per damunt del bé i del mal. Però va ser esta visió que ahir sí que des de Madrid es va focalitzar molt en València i això va ajudar també a que obrirem els ulls. Si no, molt possiblement, no sé, si dir-te que encara continuaríem igual, perquè era molt complicat. Així vivíem en un ecosistema molt, molt tancat, no? I tot molt pautat. I el que feia la denúncia, la contava, la llegia els que estaven acostumats a llegir-les i punt, s'acabava. El dia següent començàvem de nou. Però en el moment que s'agafa la història, diguem, el bou per les banyes, no? El cas, i sobretot s'ajunten factors mediàtics i també polítics i judicials, no? Garzón, la investigació que posa en marxa Gürtel, les gravacions que arriben al País, en fi, hi ha una sèrie de factors que fan que tot això esclate a nivell nacional i se'ns dona un protagonisme que ens fa despertar, i això és així. També és veritat que a partir d'esta tensió mediàtica a Madrid, per exemple, tu vas a La Sexta, a 4, te comences a... Vull dir, els mitjans de Madrid necessiten experts en el tema. Sí, no, a veure, periodísticament per a mi va ser una oportunitat perquè no hi havia tampoc ningú periodista en aquest moment que poguera oferir una visió global del que així estava passant. Jo tenia el llibre Tierra de Saqueo, estava en aquell moment treballant en Yonkis del Dinero i clar, tenia unes dades en el cap que resultaven molt interessants de com, principalment, crec que el plus, no, el fet que jo vaig aportar era com estaven interrelacionats tots aquests casos, que no eren casos aïllats, sinó que l'empresari tal està en aquests casos, a més l'advocat està en els mateixos casos, fulanito de tal ha estat en el cas de Marci, en el cas... O sigui, era tot una gran xarxa i això era el que trencava un poc en aquesta visió de, no, és una manzana podrida, que era la...
l'excusa, no?, que sempre posaven. I el llibre meu, al teixir esta, refer esta estructura, no?, fer, donar llum, diguem que va ser un poc el que va tindre de novedós, no? I això, jo afortunadament vaig tindre l'oportunitat de col·laborar en Más Vale Tarde durant, penso que van ser 3 anys, i també en alguns programes de La Sexta i Telecinco, en Ana Rosa i tal, i explicar un poc el treball que havia fet, no? Sempre també m'agrada dir-ho, no?, deixant clar que no era exclusiu això dels valencians, que sí s'havia fet, però que també havia passat a altres comunitats, i Madrid era una d'elles, no?, que al final sembla que sembla que se'ns mira els valencians com la paella, no?, la corrupció i la paella. Perdonen, no. Hi ha altres llocs on el cocido i la corrupció també poden ser sinònims, no? Sí. Continuant en aquesta línia, clar, abans comentaves, per exemple, pues, Pitarch o Arabí, que vull dir, la corrupció així s'ha denunciat sempre, des del minut 1, des de que s'ha sabut coses, des de Naseiro, és a dir, des d'abans que Saplana farà president. Aleshores, no sé jo si és que en València han fet més autocrítica que ningú i per això, per exemple, canvis polítics han pogut ser més continuats en el temps que no a comunitats com la de Madrid, que vaja, sembla que ja no n'hi ha cap penalització per la corrupció, o si és que el marcatge que se feu a l'època final de Camps des dels mitjans de Madrid fon tan gran que per vergonya vam tindre que canviar de governants. No sé quina de les dues lectures és la que estaries tu més d'acord. Sí, no, a veure, s'han denunciat coses, efectivament. Jo t'he nombrat alguns periodistes, però hi havia, també he destacat que les notícies naixien un dia, es publicaven i l'endemà morien, i ja està, s'havia acabat ahir, no tenia més recorregut. I clar, quan va ser necessari que s'agafara d'alguna forma des de les televisions de Madrid, des de els mitjans de Madrid, li se donarà força a aquestes denúncies, perquè, clar, a mi m'han contat coses, no? En fi, estàs en contacte amb gent, no? I ho saps. Quan un periodista tenia la valentia d'anar al seu cap de redacció, vendre-li un cas o contar-li, mira, he descobert aquesta història, això ha passat a Xina, estan quedant-se diners, estan... comissió, el cap de redacció havia d'enfrontar-se al seu director. El director li demanava totes les garanties. Aquesta història és verdadera, puc tirar avant, no? Perquè, clar, si publiques això, saps que vas a tindre a l'aparell de la Generalitat, a tota l'administració, en contra, i això implica subvencions, publicitat que no va arribar, van a perdre molts diners. Això implica que per part de l'empresa editorial d'aquest periòdic suposa jugar-se-la, no? Fins a quin punt les empreses poden jugar-se-la o no? Clar, arriba un moment de crisi i les empreses també estan molt apurades, depenen molt de l'administració, dels diners que s'arriben de l'administració. I si aquesta notícia que no és massa bona per al poder, en lloc de treure-la en portada, la trauen en la pàgina 2 o en la pàgina 4, pues possiblement no li perjudica tant. I si li atrauen a una columna, millor que si li atrauen a pàgina sencera. I si en lloc de dir el director general diuen un funcionari, millor que si diuen el director general. D'alguna forma, tot va emmascarant-se perquè no interessa. Això era el joc en el que havíem entrat, així. I estem parlant d'uns anys de crisi econòmica, finals de 2008, 2011, crisi molt seriosa per a tots, no? però per als mitjans de comunicació també. I això és el que em referia, no? Que aquest periodista que estava buscant notícies era incòmode, fins i tot per a empreses editorials. I era molt més còmode tindre a un que se n'anava i feia un reportatge de que bonica està València, no? I el llit Túria, el llit del riu, té moltes activitats i la gent s'ho passa molt bé, amb fotos precioses. Això ven més, això no li causa un perjudici a cap periòdic ni cap... No? M'entens el que vull dir-te? Sí, sí. I sí, s'han denunciat coses, però probablement no sempre amb la intensitat o amb el seguiment que s'hauria d'haver fet. I això tot canvia, hi ha un punt d'inflexió que és molt a partir de Gürtel i a partir de que Madrid es fixa en nosaltres. Això és així. Llavors els valencians no han fet autocrítica, l'autocrítica ha vingut de fora...
No, jo no he dit que no hagin fet autocrítica. Jo tampoc estic afirmant això, però no ho sé. És que tampoc tinc una conclusió jo, aleshores no sé quina és la teva opinió al respecte. Jo penso que sí. Jo, el llibre, t'estava comentant abans que el llibre és en 2013, Tierra de Saqueo, quan jo parle de la necessitat de fer una autocrítica, no? I l'autocrítica jo entenc que són les eleccions, que hi ha un canvi de govern que es produeix en 2015, i això és la forma més clara de fer autocrítica. I de fet hi ha un tercer llibre que vaig escriure que es diu La batalla per la sanitat valenciana, en la qual vaig tenir l'ocasió de un poc parlar de tota la situació del sistema sanitari, de la privatització, del que s'havia fet en sanitat, no? I és una vida un poc paral·lela amb la de la Comunitat Autònoma de Madrid. Vaig estar parlant molt amb les plataformes, la Marea Blanca, la gent de Madrid, arrel d'este tema. I d'alguna forma, Madrid va ser molt al carrer, van fer les famoses protestes, aquestes tots mates blanques, etc. Estic parlant dels anys 2014, 2015... I clar, ells tenien el poder, eixe del carrer, no? I va ser notícia, van eixir en totes les televisions, també en Galícia, les protestes per el tema sanitari, i ells en dient una cosa, en dient, sí, hem fet protestes, però no hem aconseguit un canvi real de polítiques. Vosaltres, valencians, sí que ho heu aconseguit, i tenen raó. La forma d'aconseguir és canviar les polítiques era mitjançant les urnes, i això és una lliçó que nosaltres vam donar als madrilenys. I després de més de ja dos legislatures, doncs hi haurà coses que es poden criticar, altres que estaran bé, altres que no estaran tan bé, però a aquestes altures jo no tinc cap dubte de la imperiosa necessitat que hi havia d'un canvi de govern l'any 2015, d'eixar autocrítica que la societat valenciana va fer en massa, com aquest partit que havia simbolitzat la corrupció es va veure abocat a una crisi brutal, sense precedents, de la qual encara no han eixit, per tot el que havien fet els anys anteriors, no? I això és la nostra lliçó de cara a altres comunitats autònomes, i això sí que en aquest cas em fa sentir-me satisfet i orgullós de dir hem sigut un exemple, cosa que altres comunitats no han arribat ahir. Han fet molta protesta, han ocupat moltes notícies en la tele, però no han arribat a fer el canvi tal com s'ha de fer, i així sí que ho hem fet. La batalla per la sanitat valenciana, publicat per la institució Alfons el Magnànim l'any 2020, un altre dels protagonistes dels teus llibres és la Conselleria de Sanitat. Sí, perquè veia que en tots els casos que havia estat treballant en els llibres anteriors, tots els casos de corrupció d'alguna forma passaven i tocaven tema de sanitat, no? I em mosquejava això i volia fer un profunditzar, no? I ahir va ser on vaig veure que hi havia material. Això va ser una proposta per a la Unió de Periodistes des d'unes beques de periodisme d'investigació, i es va fer la proposta de fer una anàlisi, no? de tot el que havia suposat la privatització des del model Alzira, les ressonàncies magnètiques, tot el sistema de privatització des de l'arribada del Partit Popular fins a l'entrada del Botànic, no? I és un treball que la veritat és que és prou més breu que els altres, però em sembla molt interessant per al moment en el que ho vaig fer, molt enriquidor per a mi. En aquest cas parle de mi, els lectors, tota la gent del món sanitari crec que li pot interessar. De fet, va estar molt bé les presentacions que vaig fer, va vindre moltíssima gent, començant per Carmen Montó, la que va ser ministra i consellera, i una de les víctimes, no? de tot el sector privat, no? dels interessos que hi ha també en el món de la sanitat. Clar, el problema d'aquest llibre és que va arribar la pandèmia als dos mesos d'eixir a la llum, i molt probablement moltes de les qüestions de les que jo parle queden desfasades o segurament queden en un segon pla amb el que va suposar l'avalanxa en el món sanitari hi ha un abans i un després de la pandèmia del coronavirus. Per tant, el llibre va eixir en febrer del 2020, i mira si han passat coses en el món de la sanitat des de llavors.
Clar, si t'afecta tant que el món de la sanitat ha canviat totalment, com que vaig a 2020 fent un any terrible per a traure una novetat de qualsevol cosa. Sí, sí, totalment. Sí, sí. Anem a passar un poc a parlar de l'acadèmia, que més ens estem menjant del temps si no hem tractat quasi el tema. Clavar-se a parlar del naixement de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és un fregau en tota regla, i crec que has comentat alguna volta, no?, que el naixement de la idea fon en una conversa. Sí, a veure, a mi este tema sempre m'havia preocupat o m'havia interessat, però parlant amb Rafael Alemany, el catedràtic de la Universitat d'Alacant, que viu a Benidorm com jo i amb el qual tinc una bona relació d'amistat, ell, en fi, ell guardava moltíssima documentació, no? I de vegades ho comentava i deia, ah, escriu-ho tu, mig en sèrio, mig en broma, no? I jo també li deia, no, escriu-ho tu, eres protagonista. Jo, en fi, és cert que hi havia alguns dels protagonistes que ja estaven desapareixent. Recorde que quan ho vaig parlar amb ell havia mort Joaquim Canomarde, que va ser el negociador del Partit Popular en el Consell Valencià de Cultura, i dic, ostres, és una bona història, és una història que hi ha que contar i que hi ha que traure a la llum, perquè sí, hi ha moltes coses que la gent ha de saber. I jo venia de contar històries negatives, històries poc de la cara B de la societat valenciana, i m'apetia moltíssim contar alguna cosa en positiu o una cosa més que fora d'aquesta part que el comentava ara més últimament, no? De traure pit, l'orgull de poder dir, mira, hem fet algo bé els valencians, no? I crec que aquesta era aquesta història. És un llibre que deixa alguna gent millor que a d'altra. De Calomarde el deixes molt bé, vull dir, és una persona que voldríem haver tingut en este programa, malauradament no va poder ser pel seu falliment, però estàvem en converses, i és una de les persones a qui deixes en molt bona posició. És que el seu paper va ser fonamental. És cert que la dreta, el Partit Popular, estava orfe de persones del món de la cultura amb idees clares, i bé, la dreta en aquell moment hi havia una part que procedia més del franquisme, una altra part, la part més de l'entorn de Zaplana, que buscaven més l'empresa, no sé com dir-ho, no? Més estrategues, més polítics, però del món de la cultura, del món intel·lectual, anaven prou orfes, i aquesta era la gran figura que tenien ells, i és cert, i també ho conté al llibre, alguns que propi Calomarde també va tindre els seus moments més baixos, va estar apartat per alguns comentaris que va fer, i després va estar recuperat per Zaplana, i va jugar un paper clau gràcies a la bona sintonia amb Ramon Lapiedra, que era el negociador del Partit Socialista, i gràcies a aquestes dues personalitats, a més, que també eren capaces de liderar o de al seu voltant generar consensos entre els seus, és que tot això va poder tirar avant. Perquè no estem parlant de mons monolítics en els quals estigui tot molt clar, ni en un costat ni en l'altre. Estem parlant de gent molt diversa, de moltes idees, cadascú, en fi, cadascú pensa d'una forma, però el fet que Calomarde, igual com Lapiedra, tingueren aquest lideratge entre els seus, va ajudar moltíssim a la solució. El llibre està publicat per l'editorial Vincle, que és una editorial relativament recent, però que està traient alguns llibres molt interessants. Aquesta editorial era la teua primera opció o n'hi havia d'altres? Diguem que el món editorial valencià travessa un moment un poquet complicat i difícil, no? També entenc que no hi ha tants lectors com hauria d'haver, no? Perquè facin d'això un negoci interessant. I no ha sigut fàcil el publicar el llibre. Puc comentar-te això, que no ha sigut fàcil, i més d'una ocasió m'han dit que anaven a publicar-lo i tirar endavant, i després s'han arrepentit. Però això ja és història passada. Sí, no, això és intrahistòria d'un llibre que parla d'intrahistòria. Este llibre el que té, i com tots els teus llibres, són testimonis de luxe, perquè hi ha gent que mai no en parla, però que per primera volta sí que tracta el tema
de com va néixer això, vaja. Sí, he tingut la grandíssima sort de contar amb molts testimonis, a més de llocs molt, molt diversos, no? Des de tots els protagonistes, no? Fins i tot de la transició fins ara, parlo de Joan Lerma, Cipre Siscar, després testimonis actuals, més actuals, com el propi Marçà, Ximo Puig, però els que van estar al pacte, els que van estar allí a l'hora de signar, com Alejandro Font de Mora, com Esteban González Pons, que va ser altre dels protagonistes en algun moment donat, com en el moment del dictamen de la llengua, no? O parle d'Ignasi Pla, en fi, els principals protagonistes junt als acadèmics, com no, gent de l'Institut Interuniversitari, Antoni Ferrando, Rafa Alemany, gent de la Real Acadèmia, com Artur Aguirre o Ramon Ferrer, i molts d'ells que sé, em consta que no havien contat moltes d'aquestes coses, que no les havien tampoc, millor a la gent pròxima, no havien contat algunes de les coses que m'han contat i que fan que siga una història bastant completa, tot i que m'adelante per si m'ho preguntaves, que no tinc el testimoni, diguem que seria el principal, que és tant Zaplana com Maria Consuelo Reina, per un costat, i Francisco Camps també, que són els tres únics dels més de 50 que no han acceptat participar en aquesta història. T'has votat tres noms que tenim en el guionet. Has comentat abans, no? O sigui, Ramon Ferrer i Artur Aguirre de la Real Acadèmia, vull dir, a dia d'avui ni un ni d'altre ni formen part de l'acadèmia ni tan sols de l'entorn. De la Real Acadèmia pura i dura, has tingut algun testimoni? Algú que vulga parlar del tema? Bé, al final també hi ha que acotar un poc. Jo podria haver fet una numeració interminable de gent que tampoc m'interessava, no? Perquè jo volia arribar a algun lloc. I si es posem a parlar en gent o en testimonis secundaris, o diguem que la seva aportació ha sigut nul·la o no ha sigut aportació, tampoc crec que anàvem a avançar massa, no? Per tant, m'he limitat també a gent que entenia que podia enriquir el treball. I per això m'he centrat en les persones que entenc que podien enriquir, tant dels dos costats. Hi ha gent també que entenc que ve del món catalanista que s'ha negat a participar i s'ha negat fins i tot a sentar-se a seure en una taula de diàleg, i no m'aporta res, no? O sigui, anem a treballar un poc des del punt de vista constructiu i no estar constantment pegant-li voltes, no?, als que no volen avançar. En este llibre, Zaplana, per moment, sembla un estadista. És que Zaplana ho és, i hi ha moments que fa unes gestions que són extraordinàries, i no destacaré jo com a positives altres coses de la seva trajectòria, però en la gestió que va fer d'esta història la va fer molt bé, va donar d'ell tot el que va poder, i també hi ha que dir que no ho va fer per la llengua, que la llengua a ell li importava un rave, perquè ni la parlava ni li interessava ni tenia la més mínima estima pel valencià, però ell tenia altres interessos, alguns d'àmbit més polític, no? L'absorció, fagocitació d'una valenciana, que era la que li feia de competència a l'hora de tindre de poder créixer el número de votants el Partit Popular, i ell era el seu objectiu, carregar-se una valenciana, i l'altra a nivell personal, que era tindre aquest perfil d'home de consens, d'estadista, de capaç de sentar en el diàleg a gent enemiga i fer-la avançar, no? I això li va donar una dimensió a nivell nacional, perquè recorda que ell, quan se'n va anar de ministre, va ser gràcies a que Aznar va veure en ell una persona capaç de sentar en la taula gent que pensava diferent, i no va veure millor a ningú millor que a Zaplana per a substituir al ministre de Treball, aquell que va crear que va provocar una vaga general en l'any 2002. Ara no recorde, no tinc el nom al cap, en fi, però davant d'un moment de tensió social, d'una vaga general, la persona que Aznar
busca per a donar una nova imatge de proximitat, de consens, és Eduardo Zaplana, perquè encara que així, i sobretot d'alguna part de la societat, teníem una imatge molt negativa, molt radical de Zaplana, en Madrid, en el conjunt de l'estat espanyol, Zaplana s'havia creat una imatge molt potent d'aquest perfil, de gran home, d'acords, de poder dialogar amb ell, d'arribar a pactes, i això en part ho aconseguís gràcies amb el tema de la llengua. És curiós això que parles, estic totalment d'acord que la BL a Zaplana li interessava en tant que podria vendre-ho com un èxit, i segurament és per això que llegint la història i llegint testimonis de l'època de Maria Consuelo Reina, de l'època del Diari de València, que és una època prou hardcore perquè ja està quasi com arraconada, per moments Maria Consuelo Reina sembla moderada. És que Maria Consuelo Reina va entrar en el joc i va entrar a per totes. Clar, ella també tindria les seues prebendes, no? La seua, ja sabem, a Soza Plana com ho solucionava, no? En base a publicitat, en base a tu tranquil·la, que ja veuràs com això acaba redundant en el teu benefici. Recorde que ella li va donar una medalla de la Generalitat, de les medalles del 9 d'octubre remunerades de per vida, no? En fi, Zaplana sabia com jugar i sabia dir a cadascú el que volia sentir. I a Maria Consuelo Reina, després d'una relació de molts anys, va saber, d'alguna forma, camelar-se-la, no? Portar-la al seu terreny i ella va comprar la idea esta i la va defensar fins i tot en moments ja on semblava clar que no era l'acadèmia que Maria Consuelo Reina pensava o volia d'una normativa diferent i allunyada del català. I fins i tot vegem al llarg del llibre com va evolucionant i com hi ha moments que està Maria Consuelo Reina defensant algo que ja no és així, no? Però sí que aconseguís Zaplana fins i tot eixa peça, no? Eixa tranquil·litat que era tindre la Maria Consuelo Reina de cara. Si no era així, sense tindre Maria Consuelo Reina a favor d'este projecte, no haguera eixit avant, perquè el poder que tenia Reina a través de les províncies era immens. La societat valenciana, gran part d'ella, actuava en funció del que deia la gota cada dia, no? en el periòdic. I Zaplana ho sabia. Si no era amb Reina, no podia fer-ho. Igual com el PSOE, si no era amb el recolzament de la Piedra i de la universitat, tampoc podia tirar-se a la piscina. Ahir va haver unes peces que va haver de manejar Eduardo Zaplana i les va saber moure cadascuna, donar-li o dir-li el que volia sentir per a que això anara avant. Camps, per què no parla d'això? No ho sé, la veritat és que Camps és un poc complicat. Este home ha tingut diferents fases i ara torna a estar, ara possiblement si haguera escrit el llibre ara, que torna a estar de campanya, haguera volgut dir alguna cosa, no? En el moment en el que jo li vaig demanar l'entrevista no estava encara en la fase de llançar-se de nou a la carrera política o a l'alcaldia i no va voler contestar. També entenc que el fet que siga jo, a qui ja m'havia denegat entrevistes per als llibres sobre corrupció, pues és un hàndicap i no és igual que li faig a l'entrevista, no sé què dir-te, pues, Juan Carlos Ferriol que li la faig a Sergi Castillo, no és el mateix, no? Una altra cosa que no sé si m'agrada, però m'ha semblat curiosa del llibre, és que en un moment, sobretot al principi, no és que aparega molt aquest nom, però parles de Pacte de Reus, que és diguem, un nom que, si no m'equivoco, això naix de l'època de Sant Andreu, o sigui, és un nom que només que apareix en el nom del blaveri, en la bibliografia del blaverisme més radical. I vaja, no sé jo si és que hi hagués un pacte a Reus, perquè jo el que tinc entès, i sobretot després de llegir el llibre, és que hi ha diversos pactes. Sí, hi ha diversos pactes, però que hi ha una reunió molt important a Reus, al Mas Calvó,
que ja es va publicar en el seu dia, quan Jordi Pujol va publicar les seues memòries i va fer referència a aquesta reunió, la premsa valenciana ja es va fer ressò del pacte de Reus. Mal, per tant, jo no em considero ningú per a rebatejar el pacte de el nom en el que els companys en el seu dia van anomenar aquesta cita. Va ser una cita transcendental i va tindre lloc allí. En fi, després em van haver altres conforme parle, i algunes també em semblen molt importants, com la de el parany a Ferrando en el propi Palau de la Generalitat, no? En el qual va participar també Eduardo Zaplana, Pujol i Ferrando, una trampa en tota regla al director de l'Institut Interuniversitari. Bé, també es pot dir pacte, no ho sé, jo... al cap i a la fi són també convencions, el nom, per a també fer que la història siga més atractiva i puga seguir-se més fàcilment. En la convenció està el nom, bé, com he dit abans, no sé si l'inventa directament aquesta persona que t'he dit, però vaja, prové de la premsa blavera més hardcore, o sigui, la Consuelo Reina era una moderada en comparació a d'estos. En qualsevol cas, no, tot el que has comentat de, pues això, l'encontre en la Generalitat, etc., n'hi ha models que són autènticament novel·lescos. Com, perdona, ja què? Que hi ha moments en aquesta història que són totalment novel·lescos. Sí, sí, totalment. És que n'hi ha coses que dius, és increïble, no? Jo, un dels moments més... no sé, que més divertits, no? Trobe que és quan està Maria Consuelo Reina en el Palau. No sé si el refereixes a este, que és un dels moments que a mi em resulta més curiosos, no? Està en el Palau de la Generalitat supervisant un a un els elegits per el Partit Popular per a veure si són del valenciano verdadero, no? I va preguntant un a un, però tu eres del valenciano verdadero? I sí, al final hi tenen que dir, tranquil·lices, parecia una dona histèrica que volia assegurar-se que els elegits per el Partit Popular anaven a vetlar per l'autèntic valencià i no per el català de l'institut, no? I ahir ja, pues això, hi ha aquestes converses, igual com després també l'aparició en escena de Ferran Villalonga, el diplomàtic que està a Buenos Aires i li toca a José María Aznar, no? Per demanar-li que ajude a Zaplana, que s'ha perdut en el tema de la llengua. Clar, són coses que es desconeixen, no? I aquesta aparició de com desestabilitza dins del Consell, el tindre radical en la unitat de la llengua, com Fernando Villalonga, que ell mateix se conta com a l'hora de fer declaracions i públiques durant el primer any de govern d'Eduardo Zaplana, ell totes les rodes de premsa tractava d'utilitzar les paraules més orientals, més catalanes orientals que podia cabrejar o molestar als seus propis socis de govern, que eren d'Unió Valenciana, no? Perquè ell no estava en aquesta línia del blaverisme de la secessió, sinó que ell era una persona molt llegida i molt de defensora de l'Institut d'Estudis Catalans. Ell per a cap manera volia un altre òrgan, ell volia l'Institut d'Estudis Catalans i era conseller de Cultura de Zaplana, no? En fi, i després, altra qüestió que per a mi m'ha resultat també molt curiosa, no? La falsa presidència de Xavier Casp, que es ven a bombo i platerets, no? De dir, Xavier Casp serà el primer president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per el tema de l'edat, quan no ho podia ser, perquè no era el major, i la persona major era el coronel Gascó Pelegrín, que tenia un any més que Xavier Casp, i es va fer veure la societat pública, es va enganyar el propi Gascó Pelegrín, es va fer veure la societat valenciana que Xavier Casp era el primer president de l'Acadèmia, quan, per a començar, no podia haver una figura de president provisional, perquè això no estava contemplat en la llei, era la de president de la taula constitutiva de la mesa, no?, de constitució de l'Acadèmia. I a més, aquesta figura no podia ser Xavier Casp perquè no era el més major, però clar, interessava molt dir-ho per a convèncer a una part de la societat que Xavier Casp era el president, i això ho van fer, ho van vendre, i ahir Zaplana ho feia fantàsticament, no? El vendre les coses
presentar-les davant de la societat com si... i no era així. També hi ha una altra anècdota en el domicili de... Ai, ara no m'hi sé el nom, el de Benidorm. De Horts. De Pere Maria Horts. Sí. Hi ha també una anècdota, això, que està reunit en dos dels membres provinents de l'Institut d'Estudis Catalans o de l'Institut de Filologia Valenciana, i llavors sí. Apareix per a visitar-li camps i se produeix ahí. És quasi una pel·lícula, no?, de sí. Amagueu-se en una altra habitació que no sé què. Vull dir, aquestes coses... És que al final són persones, també, els polítics i la gent, diguem, que tenim en alta estima i en alta visió. Al final són persones, com qualsevol altre. Clar, clar, i com fins i tot després de l'acord encara estan jugant des dels dos costats a veure qui pot estirar més d'un costat, no? I els universitaris se'n van a veure si poden fer a Pere Maria president de l'acadèmia per a que no siga Ascensió Figueres, perquè Pere Maria és un home que té clara la unitat de la llengua i d'Ascensió no tenen massa clares encara les coses, no? I estan allí reunits, toca el timbre i resulta que és Camps que val el mateix, va assegurar-se que Pere Maria li donarà el seu vot a Ascensió Figueres. I s'amaguen uns en una habitació, l'altre va a l'altra habitació, i este home intenta jugar, bueno, despedir a un, arriba a l'altre... Bueno, és una situació surrealista, no? Hi ha coses que... Però és que és així, i quan s'entera Zaplana del que havia passat, li toca per telèfon a Ascensió Figueres, i mira el que m'ha enterat. Unes coses molt... que ara vistes en la distància, doncs és això, no? Queda graciós, queda... il·lustratiu, no? d'aquestes pulsions internes, d'aquesta batalla, d'aquesta lluita fins al final, no? Per a intentar defendre cadascú els seus posicionaments, tot i que el llibre jo crec que el llibre no és una apologia de l'acadèmia, perquè conta coses que a molts de l'acadèmia no els agradaran, no? No és una apologia, no és una defensa a ultrança, sinó que es conten coses bones i no tan bones, no? I al mateix temps crec que posa color i diu cadascú també pues, el que ha fet per aquest projecte, per a que puga deixar endavant, i hi ha gent que ha fet molt i s'ha deixat la pell i el seu prestigi, que també és important. Mil gràcies, o sigui, Sergi, ha sigut un plaer parlar amb tu, malauradament no tenim temps, i bueno, el llibre ha sigut un plaer de llegir-lo, estic segur que quan facis una presentació presencial i tal i pugues escapar-me, podem parlar un poc més. Mil gràcies per tot. Vale, vinga, adéu. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.